pillo. ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién serà? ¿Quién serà? Senyores i senyors, sóc aquí per explicar una cosa molt important. El dia que vaig conèixer l'amor de la meva vida, la Marie-Pierre Vouloire. Oh, Déu meu! Aquí vaig atacar. Taxi! Doncs quina merda de taxi. Podria anar cap a Perpinyà, sisplau. Què ben s'hi fot aquí baix? Els francesos te donen 3 petons, 2 a la cara i el tercer improvisen. Doncs sí que ha canviat el cuento, no? Prendre pel cul els cavalls, home! Estic... Suposo que ja sabeu on sou, oi? Si de cas, l'arcàngel Sant Gabriel. Arcàngel Sant Gabriel, ens podries, sisplau, dir les normes de comportament, sisplau? Ho dic per llegir en veu alta. Bueno, em comprometo a fer-ne entrar un, només un. De tota la colla, el més malparit. Aviam, aquí dalt, que hi ha... Au! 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 Ets un malparit, tu, que sí? Entreu-me un quiròfan, sisplau, la Txell. Ah, la Txell, que entri la Txell, ja veuràs, la Txell. Com estupendíssima, mirar, home! Anem a tallar aquesta orella, vinga! A prendre pel cul l'orella! Tranquil, Daniel, tot anirà bé, Daniel! Vosaltres no recorda algú, aquest home? Come on! Ara sí! Vita! La paraula collons, us heu fixat? Mare meva, la combinació que arriba a tenir aquesta paraula. Sí, té moltes. Bueno, hi ha gent que li diu collons, em perdó, collons. Hi ha gent que li diu pebrots, d'altres li diuen pebrots. Ous. El número 3 serveix per menysprear. M'importa 3 collons sortir així al carrer. S'ho renta tot, sí. Que es fa un pipí, s'ho renta tot. Sí, va anar amb el cotxe, sí. Molt bé, anar amb el cotxe. Ah, li agrada anar de pressa, anar de pressa. Sí, li van fer una foto, que allí li va sortir una foto. Són els Mossos, que han fet la foto. Poniendo la mano en el corazón, quisiera decirte al compás de un son, no tienes remedio, eres mi gran amor. Respira, Txell. No, només m'agradaria acabar, si em permeteu, de donar-vos un consell, sí? I és que sigueu feliços, que somrieu més que això, somrieu, sí, que no costa res. Charles Chaplin, el Charlot, ja ho deia ell deia smile. Smile, though your heart is aching, light up your face, what gladness if you just